Bon matí a tothom. Bé, abans de començar el que farem, el que volia és agrair a Carro de Baco, que tan generosament ens ha cedit aquest espai, a Germán, que ens ajudarà amb les llums, i a Antònia. I agrair també la presència de la Gemma Espanyol, regidora d'Esquerra Republicana, en aquest acte, i a tots vosaltres, perquè sense vosaltres no podríem fer aquesta activitat avui. Abans de començar us voldria dir que a mi m'agrada molt això de la hibridació de les arts, perquè, mireu, l'art, les arts en general, són una conducta humana que fem els humans per mirar d'entendre la nostra existència en el món. A partir d'aquí, totes les arts tenen un substrat comú, és el mateix. Sentim el mateix, el que fa música, que el que escriu, que el que pinta, que el que fa una escultura. Una altra cosa diferent seria el que podrien explicar segurament algunes persones que es dediquen a les neurociències, perquè a uns ens agraden les lletres, perquè a altres els agrada la música, perquè altres fan arts visuals. Això ja no està al meu abast en aquests moments. Però sí que el fons creador és el mateix. Per aquesta raó a mi m'agrada, de tant en tant, quan fem alguna cosa, fer aquesta hibridació. I avui, amb el suport del José Luis Lozano i del Fernando Romera, hem hibridat una mica la nostra poesia en la música. Seguirem, barrejarem les actuacions dels dos amb els poemes del Marc Freixas i ens acompanyarà llegint l'Ester, que ella llegeix molt millor que nosaltres, que som poetes, però intentarem també quedar bé. D'acord? Doncs anem a començar. Poseu els telèfons en silenci o en modo avió, però podeu gravar i podeu fer fotografies. No tenim problema. Un poeta no es una luminaria, ni porta antorcha alguna. Es a lo sumo una ventana cuyo mérito reside solo en eso, en ser ventana que no estorba la luz. Quien escribe poemas en un mundo que mañana tal vez se haya extinguido, hace lo mismo que las florecillas que en este instante crecen en los campos. Formar sus tallos y hojas con esmero, sus cálices de 4 o 5 pétalos, lo más bellos y exactos que se puedan. Això són paraules del poeta i músic murcià Sebastián Mondéjar quan es pregunta quina és la funció del poeta. Nosaltres ens hem sentit identificats amb aquestes paraules i per això hem manllevat el títol d'aquest modest espectacle poètic dels seus versos, ventana que no estorba la luz, finestra que no estorba la llum. José Luis Lozano i Fernando Romera interpretaran alguns temes que han compost a partir dels poemes del Marc Freixas i del Rodolfo de Eloy Alfaro. Tots dos poetes també llegiran les seves composicions i jo, Ester Banyoles, els hi faré de contrapunt.
Comencem, doncs. Desapareix la foscor d'haver nascut un dia, perquè ara ja puc veure la clara puresa del cos del pare dins del cos de l'avi, en la mateixa sang que comparteixo. Jo ja sé que també som dos cossos d'ànima que s'encenen amb la llum dels fanals dels carrers del meu poble, en la llarguíssima plenitud de la nit. Vindrà el misteri a resoldre el dubte inevitable de l'amor. Vindrà el misteri a resoldre el dubte inevitable de l'amor. Vindrà el misteri a resoldre el dubte inevitable de l'amor. Vindrà el misteri a resoldre el dubte inevitable de l'amor. El dubte inevitable de l'amor. Aviat et parlaré de mi, poema. Ara la vida continua el seu trajecte, més o menys amb impaciència, en aquest transcórrer corromput. El nen em torna a créixer per dins, i els fills, que em són la sang, ja saben el pa que s'hi dona amb tot plegat. Tenim una democràcia que se'ns trenca, i ara la vida, ara per ara, és una joguina ben absurda. I aquest, un poema de vida malmesa. Però ara et parlaré de mi perquè vull saber més de tu. Em dedico a escriure perquè la vida m'ha ensenyat a fer versos amb senzillesa i humilitat. No puc percebre altres maneres de dir les coses. No puc entendre cap poema si no és amb la sinceritat que desprenen les pròpies paraules. Et parlo de mi i de tot el que sento quan et presentes sense adonar-me'n i m'inspires més raons per poder seguir. Parvaria hores amb tu, poema, de com et mitifiquen cada vegada que et reciten en plena intimitat, en alguna habitació amb poca llum, en algun carrer a l'aire lliure i en silenci, en el teatre de no sé quin nom. Dedicaria les 24 hores del dia a estimar-te sense límits. No puc entendre la vida sense tu, sense la teva presència majestuosa. El teu vell encant que posa ordre molt sovint a les batalles més cruels que ens oprimeixen l'ànima. Ara et parlo de mi, poema. Et parlo de mi perquè vull saber més de tu i no en tinc prou de tenir-te i adorar-te. Voldria saber el secret de la teva màgia, quan et llegeixen i tots callen per escoltar-te. Deu ser veritat que ets prou important a l'hora d'esdevenir etern entre els mortals. Ja sé que hi ha qui et vol tot el mal i que més d'un et voldria fer morir. Però no saben que tots els tresors que amagues són edificats amb el sentiment pur de totes les emocions que ens pertanyen. I jo només em dedico a escriure
perquè la vida m'ha ensenyat a fer versos amb senzillesa i humilitat, amb la sinceritat que desprenen les pròpies paraules. I si els tresors que amagues són edificats amb el sentiment pur de totes les emocions que ens pertanyen, també deu ser cert que a nosaltres ens pertoca una llibertat que encara no hem assolit del tot. I per això tinc l'esperança de continuar creixent amb el teu poema ben viu i el país més nostre. Ara ja t'he parlat de mi, de com em sento cada cop que et presentes sense avisar i m'inspires encara més raons per poder continuar. Silenciosament la paraula es fa música. La veu de l'amor penetra dins la melodia mentre les amplituds del temps perviuen sensibles i tendres dins de cada nota, arreserada i calmada. I el teu rostre reposa damunt d'aquesta veu d'amor fent-te sentir imprevisible, capaç de tancar els ulls vers l'infinit, perquè tot és desmesurat en aquesta pervivència de sensibilitat i tendresa. La suavitat de la paraula feta música reposa sense pressa en el coixí dels teus records més íntims. I ara és quan vols compartir-ho tot, sense fissures. Així, només així podrem desar la quietud dins de cada nota reserada i calmada. La paraula és un homenatge al silenci, amb música de fons. Anem tu i jo pel brancal de la porta que ens du a l'altra banda del misteri de viure i ens fa renéixer a cada instant. I anem desacomplexadament, amb la saviesa acumulada de la pedra molt antiga, perquè ja sabem d'on ve, la llengua viva que parlem encara. Hi ha una reencarnació de paraules dins del batec persistent de la terra, una ampla flama de llibertat per tornar a encendre l'esperança del poble. Estimar una llengua i fer-nos lliures per anar a la boca del meu poble, per on parla la dona i per on parla l'home. Sentir la veu en les cases i en les places i carrers, de lluny, com en un eco, que sosté la teva llibertat, que també és la meva. Com escoltar per dins el cant improvisat de l'amor líquid de la revolució. Quan tot comença, hi ha l'esperança de viure per poder besar-te els ulls i la boca i el coll i la pell. Quan tot és silenci, jo purifico la teva ànima des del somni profund que hi ha molt endins de la meva ment oberta. Poesia. Tu, com la bellesa just quan ets inici de totes les coses. Tu, que et fas inevitable dins del somni profund que ha de venir, ara, per dintre meu. Poesia. Tu, com el llarg camí d'un ambient l'ample puresa de la paraula que neix per poder escriure. Fins i tot en els dies de pluja hi ha racons a l'Empordà que conserven la seva bellesa de manera intacta, única, precisa. Com trobar recer dins d'un gran arbre i saber que jo sóc metàfora viva de cova i de refugi, d'obaga i de gota que cau per damunt del meu cos líquid.
Després les muntanyes conviden a caminar per damunt de la roca humida, ferèstega, com d'una mena de sagrada mirada ampla que obre davant meu el gran miracle de viure. Ens ha vingut de cop l'espurna alliberadora més intensa, la que tot ho tenyeix de nosaltres, en arrelar-se la pell dins la terra. Som com si fóssim la forma inevitable de les coses, la que deu tenir el cos del desig. Som la primera llum de la paraula poètica. El misteri és això que fem de viure. Som líquidament imperfectes, imprevisibles. Sabem que venim de l'aigua dels oceans i que per això podem ser la creació total d'alguna mena de Déu inabastable que se'ns torna invisible als ulls. Només l'origen de totes les coses és l'origen del cos i de l'ànima. Dels cossos que haurem estat aquí, te'n diré tot l'amor que hem sentit, però dels esperits que esdevindrem enllà, te'n diré el vell misteri del poema místic i la puresa de l'estimació profunda. Jo sé, amor, que el teu cos és sagrat, com de temple. L'ànima meva només aquí troba refugi, perquè ets l'eternitat inqüestionable. Llavors vindrà una tarda i els teus ulls verds seran ample camí per quan arribi el capvespre en foguera de llum. Després hi haurà una nit arborada molt plena d'estels damunt del teu nom, la que deu tenir el cos del desig. Som la primera llum de la paraula poètica. I el misteri és això que fem de viure. Som líquidament imperfectes, imprevisibles. Sabem que venim de l'aigua dels oceans, que per això podem ser la creació total d'alguna mena de Déu inabastable, que se'ns torna invisible als ulls. Només l'origen de totes les coses és l'origen del cos i l'ànima. Nosaltres, que som una música eterna per dintre d'aquest cosmos, sabem percebre una intensa emoció que omple d'esperança la tendresa dels cossos després de les paraules. Per això Silvio ens commou en la perfecta connexió de la veu inconfusible amb la bellesa del piano. Ja ha passat el capvespre i ens ve a rebre la nit més clara, la més neta de foscors i d'impureses, la que ens durà la llum de les paraules fins a fer-nos estimar a plena albada. Ja la puresa és a dins dels nostres ulls, després de veure com arriba el sol del matí. La mirada és líquida com la mar de l'inici, com la que hi ha quan comença el dia. Mirada oberta d'aigua que se'ns encén amb el foc corprenedor del primer raig d'amor. Jo invoco l'amor immortal en el nom que la mare et dona. De la terra neixes i de l'aigua beus, per apagar la set de viure amb cada cosa. Jo cerco de tu una esperança inacabable, una aproximació còsmica a allò desconegut, que ens faci despertar del somni atemporal, per tornar a néixer dins la matriu de la creació. I jo invoco el nom de Mireia com una promesa.
moltíssimes gràcies per haver escoltat aquests versos, espero que hagueu gaudit, i gràcies als músics per la interpretació del poema. Gràcies. Bé, doncs, gràcies a tu, Marc, perquè segurament, sense tu saber-ho, ens has escrit una molt bonica cançó d'amor al Fernando Romera i a mi mateix, que hem aprofitat aquest projecte de fer-los cançons d'alguna manera para enamorarnos un poquito, ¿no? ¿Sí? Aunque teníamos la certeza de que ens coneixíem de sempre. Ja sé, amor, que ens estimem del matí fins al migdia, de la tarda fins al vespre, de la nit fins l'endemà, com si de sempre es coneguéssim, com si de sempre es coneguéssim, com si de sempre es coneguéssim, com si de sempre es coneguéssim. Jo ja sé, amor, que ens pensem, que ens tenim en aquesta immensitat de viure molt profundament tota la nostra cosa, com si de sempre es coneguéssim, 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 com si de sempre es coneguéssim. Com si de sempre es coneguéssim, com si de sempre es coneguéssim. Ara lo has soltado. Com si de sempre es coneguéssim. En la frontera del recuerdo he ido numerando páginas escritas junto al desamor, el desaire, la soledad forzada. Y algunas otras veces
junto al amor furtivo que vino después como una leve recompensa, no siempre dulce y nunca feliz. Pero amable. Todas las cosas que me fueron cercanas y acababa echándole un pulso a la melancolía, la familiar melancolía. Yo diría que todo fue como pasar en la frontera del recuerdo donde estoy, un ayer horizontalmente lejano. Se esfuma, se esfuma, se esfuma, se esfuma. Qué bien lo hacéis, me encanta. Bueno, este es un poema a mi yaya Paca, que se quedó ciega y tenía miedo de perderse entre el comedor y su habitación. La sonrisa de tus ojos traviesos se fue por un cauce que el tiempo abrió. Entre el comedor y tu habitación, negros laberintos de desconsuelo acecharon tu frágil existencia. Intangibles sombras de nombres fueron poblando tu soledad de recuerdos. Una soledad gris, inexplorada. Una soledad grande, de luz rota, escarchada de llanto estremecido. El miedo acabó gastando tu amor. Y a los tuyos les apagó el dolor de verte vencida. Rayo que fuiste. Té la paraula entre dues ombres. La veu, equidistant de la llum i del buit, no la pot prendre. Acosta la nafra dels dits a les ombres i inicia el traç en l'escorça de l'aire. Soc dins la veu. No, no sóc la veu. Però sóc en la veu un somni despullat. No sóc la veu, però sóc dins la veu, arrossegada que perfora l'escorça dels dies amargs. La veu colgada sota el vertigen que amaguen els camins. Quantes coses té la terra? Terra, terra, terra i res més que terra. Però quantes coses hi ha dins d'aquesta terra?
Les mans del Pare, vives com un arbre fruiter, sense l'ombra invisible que les empeny contra el Fill. Quantes coses té la terra, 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 i res més que terra, però quantes coses hi ha dins d'aquesta terra? Les mans de la Mare, despullades i serenes, que amanyaguen amb els dits, rius tebis i suaus que fecunden la meva pell. Quantes coses té la terra, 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 i res més que terra. Però quantes coses hi ha dins d'aquesta terra? Un camí que du a un lloc on els pètals mai no es marceixen. Vull ser terra. Soc dins la veu, però no soc la veu. Soc en el camí, però no soc el camí. Vull ser el ganivet de la veu que solca la terra. Vull ser la petjada del caminant que grava silencis. Vull ser terra, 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 terra. Aquesta terra, però no la pols que colga les aromes dels baladres. Vull ser terra, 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 terra. Aquesta terra, però no el vent que s'emporta els pètals i mai no torna. Vull ser terra, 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 terra. Aquesta terra, però no l'aigua que arrossega les petjades i el silenci, i tampoc no torna. Vull ser terra, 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 i res més que terra, la meva terra lliure. Algunes formes de silenci. Si traspasso el silenci, em desfaig com un feix de llum que travessa el prisma de cristall. Si traspasso el silenci, em trobo amb el sentit confús, esbarlat, amb bocins que se'm desprenen de l'ànima. Aquesta ànima que pretén esgarrapar per a que sagni la paraula ignorada. Si traspasso el silenci. Però és quan el silenci em penetra que la paraula ignorada esdevé música i em creix a les mans. L'arbre floreix, un insecte pon l'ou al de dins d'una flor. La pell esquinçada del caminant vol dibuixar veus, però el dolor les apaga. El paisatge és el caminant que l'observa. Els ulls de la fotografia no tenen la llum que va veure el fotògraf. L'ésser és el camí del somni. L'ésser és el límit del somni. El somni és el límit de l'ésser. El somni és el límit del camí. Obro les mans i em cau el desig que ofereixo. Ompliré de models el teu somriure de paper. Plou damunt un somriure de paper. Tinc els dits cansats de tanta ombra. Creix al meu costat, però no hi soc. L'esguard encara escolta el gest que ha tensat l'aire. Em poso gel a la barba, mirall buit de cos. No puc afaitar-me. Els ulls eren paraules i les paraules dits que esgarrapaven l'ànima. El ganivet penetra la carn de la fruita. L'esperit, una teranyina fosca. A la cambra, en penombra, el fum embolcalla somriures sense llavis. 4 dies de tardor. Dimecres. Llums i tenebres. La mar, tempesta i calma, com tu, horitzó incert.
que camines a la vora de l'onada cap al teu buit. Dijous, temps d'espera sota l'inabastable infinit, on el batec penja del silenci. No hi ha més temps que ara. Tot el que vas ser i tot el que seràs. Divendres. El capvespre decau lentament, atrapat en un instant. El silenci vibra a través de les coses que m'envolten i em deixo penetrar pel seu perfum. El dimecres següent, un soroll persistent vol trencar la veu, però no pot, perquè la veu projecta llum, escalfa les partícules i les mou i les transforma. Cossos d'aire. Seguia amb la mare pel camí de pols fins a la font. Ella deixava el gibrell a terra i començava la feina de rentar la roba. En aquell temps, quan els ramats de cabres passaven per davant de casa, he oblidat la lletania de l'aigua i el regueró i tanmateix recordo intensament com els cossos d'aire ballaven damunt l'herba, com el vent omplia les robes humils i l'estesa de llençols blancs feia contrast amb el silenci fosc de la vella cabana del berenador al centre de l'esplanada, on anys enrere els vells habitants del poble passaven els dies de festa. Van deixar podrir la vella cabana perquè els feia nosa venir a la font al peu de la muntanya. Ja no reixava per ells, perquè els emigrants havíem destrossat amb les nostres barraques el paisatge idíl·lic d'oliveres i d'arboç. La natura era substituïda per parracs. Els nens amb mocs i lleganyes grimpàvem els arbres. Érem els amos de la muntanya i de la petita esplanada al final del carrer. I els cossos d'aire ballaven damunt l'herba i la mare mirava lluny, molt lluny, amb els seus ulls de fusta càlida, molt lluny. Una llàgrima llisca per la veu. Es despullava la llum d'una espelma. Les hores han dibuixat el perfil d'un secret. Somric a les ombres de l'escala que m'han reconegut perquè saben de mi. Les meves mans s'esquerden. Tot passa per elles. Les coses sense tu i tu sense les coses. Si puc dir el teu nom, no serà de tu que parli, sinó d'un reflex de tu en el meu desig. Si no puc dir-te i tanmateix et sento a dins, és perquè som instants sense temps. Lluny de totes les coses, lluny de tu i tan a prop. Alliberes els sentits, però l'enyor és una baula. Desitges la vida absent, el silenci és un buit feixuc. Cervo als dits la memòria d'una pell suau. La nit és un lladruc de gos i una veu infantil a la distància i una remor llunyana de motors.
brugit somor de la ciutat que dorm, que no dorm. Damunt del llit llegeixo i uns mots se m'escapen, com si fos un secret. Alces el vol per anar cap a tu. Només el so de la font i el silenci a Val di Comino i un pessic de veritat misteriosa. Pateixes fins i tot estant en pau. La poesia també és dolor. Pujo per una angosta escalinata de pedra, respiro un racó, m'abraço a una ombra. Em veig damunt la paret ocre i no sóc jo. Damunt el verd de la vall, tots els colors del verd i la veu de les edats de l'home. M'escolto en tu i la meva veu es fa gran. S'incrusta en les pedres seculars. Es repeteix a les muralles, als arcs, als passadissos i torna a mi sense desvetllar el teu secret. Els ulls damunt la llum que els sords fan alba a la llera del riu. Els ulls de l'altre em fiten. Caminen pel traç dels signes. Més enllà de l'esguard, un nen juga. Que fou de la mà que batejava els silencis? Vol atrapar els pètals de les paraules que li vessen dels dits. Nostàlgia. Les hores passen dintre la llar. Les hores passen. El cucut canta entre silencis. El cucut canta. Xiulava l'esmolet molt lluny. Xiulava l'esmolet. Vidres entelats per la pluja. Vidres entelats. En la distància, una veu. En la distància. Sonen les campanes de l'església. Sonen les campanes. Un gos lladra al balcó dels veïns. Un gos lladra. Cor entelat als ulls. Cor entelat. 3 generacions. Aquest poema té una cita de Concha Méndez, que l'ha triat perquè se diu molt. Diu, de lo oscuro venimos y vamos a otra noche pulsando caminos. 3 generacions, silenci llarg, a estones el trenquen amb timidesa, amb por de no cridar l'atenció de les ombres ocultes que els aguaiten. Parlen de coses petites, les seves, sense treure els ulls dels mots encreuats, de la rajola bruta, del coixí, del desassossec. La dona més gran diu que la vida és molt llarga i cansada. Callen. El silenci és un buit feixuc. No escolten el rellotge de paret que reclama els sons amb monotonia, confirmat que el temps és una distància traçada entre 2 obscuritats.
Jo sóc l'espai que m'envolta. Soc d'un espai sense volum. Vinc de l'esguard adormit, on l'ombra de la presència m'omple de temps. Soc matèria commoguda jo, que era instant. Contra el mur, l'ombra i jo, que grato el mur. L'ombra és un buit. M'endinso en el silenci. Pots arribar sense anar-hi. Nostàlgia del que no fou, però és. Els meus ulls són el ciclorama de la ciutat. Són temps, i tot el que passa pel temps es transforma. L'ànima i l'enigma es besen. No hi ha llum que desentenebri el plany. El buit obre portes i finestres a les parets. L'inexistent és útil. I del dolor de la pedra neix l'espectre del temps passat. Dels meus límits neix el desig. Sento desig. Em sento incompleta. Em commou el desig de la quietud. Ja no sento desig. La quietud em transforma. Sóc el secret del meu ésser. En soledat i en silenci, intento desxifrar l'enigma. Sóc dins del joc de les aparicions. Oh, la paraula, la paraula. La paraula és un buit que no pots omplir. Tens els mots presos a la gola. Et fan mal de tenir-los tan endins i tan a punt de vessar. Si les paraules no et cauen a les mans, no podràs saber què sents. Tot i que saps com ho sents, tens por de trencar amb tu. No fuges, no t'amagues, només tens por. Perquè allò que estimes i allò que tens és dins teu. Però segur que el cel és una immensitat. I no obstant això, hi cap sencer en aquest petit bassal que ha deixat la pluja de la tarda. Una nena hi salta al damunt. El cel s'expandeix en les seves rialles. Pues hacer esto que estamos haciendo con Rodolfo, con Mar, con Esther, en una sala como Carro de Baco, pues es estupendo. Porque es el sitio donde la oscuridad, la calidez, ustedes están cerquita, es maravilloso. Pero hace muchos años, porque si ustedes me miran de espalda me ven el pelo blanquito, Rodolfo me regaló un libro que se llamaba De miradas imprecisas y me lo firmó con muchísimo cariño. En la sala La Colmena, que no es la de ahora, la de hace muchos años era un barecito que hacía esquina, ahí donde está el paso de la LGTBI, ahí me lo trajo él. Desde entonces, de alguna manera, yo me siento adoptado por ti, Rodolfo, y por otra gente de esta generación, ¿no? Y eso es muy bonito, y eso está muy bien, porque de alguna manera intentas aprender de ellos, pero oye, uno hace lo que puede. Hay otro libro de él que se llama Asuntos Interiores, que está muy bien, y yo juraría que Nocturno en la Costelería es de Asuntos Interiores, Rodolfo, sí, puede ser. Rodolfo es maravilloso porque nos deja transgredir en sus poemas, pero además yo le pido permiso para transgredir
en lo que le inspiró Nocturno en la Coctelería. Porque él me lo explicó, pero son cosas de él. Yo le explico como yo lo veo. Yo lo veo en la calle Mayor, en un barecito que hace esquina, que hace también unos pocos de años, tenía como una luz muy azul. Creo que se llamaba Galadriel. Tú habrás ido también, ¿verdad? Galadriel. Pues yo de alguna manera ahí sitúo Nocturno en la Coctelería. Y esperamos que te guste, Rodolfo. Vale. Venga. Aquí la soledad tiene el matiz del frío, un eco evaporado del tránsito de imágenes, del temblor de sus cuerpos, rumoroso y sombrío, que violenta la noche, penetrando en sus márgenes, pero la espera a veces, por ausencias heridas, dulces signos convoca, mueve silencios de humor para ofrecer encuentros. La noche conmovida ha marcado tu perfil, horizonte que asumo. Violenta noche, silencios de humor, amores tardíos, horizonte nocturno en la coctelería. Tu piel agrieta el aire, despejando vacíos, iluminando estancias de secos interiores, grises ríos de duelo, del olvido habitado. Bajo la madrugada, dos amores tardíos reciben la ciudad, la lluvia, sus olores, y hasta la mar envuelven nuestros labios alados. Reciben la ciudad, la lluvia, sus olores, y hasta la mar envuelven nuestros labios alados. Violenta noche, silencios de humor, amores tardíos, horizonte que asumo en la coctelería. Violenta noche, silencios de humor, amores tardíos, horizonte nocturno en la coctelería. Reciben la ciudad, la lluvia, sus olores, y hasta la mar envuelven nuestros labios alados. Reciben la ciudad, la lluvia, sus olores, y hasta la mar envuelven nuestros labios alados. Violenta noche, silencios de humor, amores tardíos, horizonte nocturno en la coctelería. Horizonte que asumo en la coctelería. Horizonte nocturno en la
Jo bec i visc. Jo bec i visc de l'aigua desnonada dels erms, del suc de la fruita madura, que ningú vol. Bec del broc de la ginesta i del dolor dels arbres caiguts. Bec de la terra arrasada, de la terra dessecada, de la terra talada. Bec del soroll assassí de les serradores, dels cops de les excavadores, de les pelades de terra agonitzant, caient sense aire damunt les caixes dels camions. I bec, i bec, i bec, i bec, i no m'assàcio, perquè tot final és també un començament. El vent es durà la meva bellesa, com es durà la meva mort i tot el que vaig estimar. I tornaré a la terra, i tornaré a l'aigua, i tornaré al fang que em van donar la vida.